Canyes d'espinacs i mató. Necessitem pasta fullada, espinacs, mató, ou, formatge ratllat, nou moscada, all, sal, oli i pebre. Taurem un all en una mica d'oli i el retirem. Afegim els espinacs nets i un polsim de sal. Remenem i tapem. Ho coem uns 5 minuts. Destapem i ho deixem coure fins que quedin ben eixuts. Ho deixem refredar una mica i afegim el mató. Incorporem l'ou, un polsim de sal, pebre i nou moscada. Al final, el formatge ratllat. Si queda líquid, afegim una mica de pa ratllat. Tallem la placa amb 4 tires. Omplim cada rectangle. Pintem els extrems amb aigua. En fem 4 canyes. Col·loquem amb una safata de forn i ho tallem per la meitat. Pintem amb ou batut o llet. Espolsem amb llavors o amb ametlla. Posem al forn preescalfat a 200 graus centígrads, estàtic, calor dalt i baix, a la part mitja baixa del forn durant uns 25-30 minuts. Boníssims com a primer plat o com a sopa informal. Espero que us agradi la recepta i la compartiu i no us oblideu de donar-nos un like. Gràcies i fins aviat.